I la Biblioteca Xavier Soto Llafiela de Can Casacoberta obren les seves portes en horari nocturn des d'aquesta setmana en una nova edició del programa Estudiem de nit. Fins al 18 de juny, els estudiants de la ciutat disposaran d'aquestes instal·lacions coincidint en època d'exàmens. Ambdues biblioteques municipals obriran fins 2:15 de la matinada, a més de fer-ho també en el seu horari habitual. Recordem que durant tot l'any els alumnes d'arreu del municipi també poden fer ús de la sala d'estudi ubicada a la planta baixa de l'edifici del Carme, de dilluns a dissabte en horari de matí i de tarda, i els diumenges de 10 del matí a 2:15 del migdia. La tranquil·litat, doncs, que els estudiants troben en aquests espais és la raó principal de fer-se usuaris del programa Estudiem de nit. Aquí hi ha com més clima de treball i de concentració que no hi ha a casa, perquè a casa hi ha masses distraccions i no et pots concentrar com et pots concentrar aquí. Tens molts més llibres on pots informar-te per si falta informació i és un lloc on més tranquil·litat.